Aquest dimecres s'ha presentat oficialment la primera edició del Caminar-te, el projecte que combina natura i art als entorns del Ripollès. La iniciativa l'ha tirat endavant la cooperativa que porta el mateix nom i que ha aprofitat l'aturada social derivada de la pandèmia per fer realitat una idea que feia anys que tenia pensada. L'objectiu és múltiple i passa per donar valor a l'entorn natural i al talent de proximitat. És algo que ve a respondre a tres necessitats que té el territori. Bàsicament és tota una infraestructura de camins infrautilitzats i poc coneguts. Per altra banda, molt poca iniciativa artística a la comarca del Ripollès, tot i que, com podem comprovar, hi ha molts artistes. I finalment, una dinamització del turisme que vagi més enllà de les fórmules tradicionals i sobretot que contribueixi a descentralitzar el turisme i a desestacionalitzar-lo. A partir d'aquestes bases, el projecte va començar amb una crida a la participació oberta a tothom, de la qual n'han sortit 57 obres artístiques. Aquestes peces s'han repartit al llarg dels camins de muntanya que van des de Toses fins a Camprodon, dividits en quatre etapes diferents. En cada una d'elles s'hi poden trobar més de 10 obres d'artistes de diferents orígens. Vora el 30% de totes les propostes rebudes són d'artistes professionals o amateurs del Ripollès, i l'altre 70% és d'arreu de tota Catalunya. Tenim gent de Sant Boi, de Roses, de Barcelona i de tota Catalunya. Les instal·lacions es podran veure fins al 16 d'octubre i a partir de llavors es retiraran per procedir a la decisió del concurs. En concret, es concediran 3 premis per cada etapa, un a l'obra més original, un altre a la més popular i, finalment, es reconeixerà la millor obra de la ruta amb el Premi Caminar 2022, que consta d'una dotació de 1.000 euros. La intenció de l'organització és repetir el projecte l'any vinent i poder estendre'l a la resta de Catalunya.